La Pobla encetarà avui vespre, si el temps ho permet, la 16a edició del Festival Internacional de Jazz amb McCoy Tyner i el seu trio. Tot i l'amenaça de pluja, ja estan preparades les cadires a la plaça del poble per una cita que va començar com una iniciativa per animar l'estiu poble i que s'ha convertit en indispensable pels amants de la música. El cartell d'enguany promet un festival eclèctic, variat, encapçalat per Kyle Eastwood, fill de l'actor i director de cinema Clint Eastwood, i pel mallorquí José Vera. Després de la bona acollida de l'any passat, es tornarà a traslladar un dels concerts al Parc de Can Cirera Prim, i a més de música, el festival oferirà també exposicions, pel·lícules i un seminari dedicat al jazz. Avui és el torn de McCoy Tyner. McCoy Tyner és una icona d'aquest tipus de música, de jazz. Aquest senyor ja en el seu temps va canviar juntament en els grans monstres com en John Coltrane, en Davis, tota aquesta gent que van canviar el sentit de jazz, de com anava en aquell final dels anys 50, principi dels 60, i ell és dels pocs que queden vius d'aquella generació.